Doncs ara et toca a tu, Xavi, explicar una mica en què consisteix, com és aquest concert. Doncs sí, mira, com ha dit l'Eva, al concert hi ha dues activitats, en el projecte hi ha dues activitats presencials i una d'aquestes és el concert, no? On ens trobem totes les escoles que formen part del projecte, doncs van a veure aquest concert. El concert és d'uns 45 minuts, com a màxim una hora, perquè llavors ja no aguanten més, no? I a través del fil conductor, que és l'evolució històrica de la cobla, doncs s'ensenya l'origen a la cobla de tres quartans, sona una cobla de tres quartans, o sigui, toquem instruments antics. Explica'ns una mica, perdona, què és la cobla de tres quartans, perquè els oients, doncs... És l'origen de la cobla actual. La cobla actual està composta, formada per un total d'11 músics actualment, però no és l'original. Originalment va començar per tres músics que tocaven quatre instruments, per això se li diu cobla de tres quartans, no? Que era la tarota, el sac de gemecs, el flabiol sec, és a dir, que no tenia claus, el flabiol, i un tambor, l'actual tamborí, no? I aquesta cobla tocava la dansa típica i moderna de llavors, que era la sardana, no? I hi havia molts tipus de cobla. Hi havia la cobla de tres quartans, es van començar a afegir nous instruments o altres instruments, però no hi havia una formació fixa. Es podien trobar cobles de 4, de 7, de 8 instruments, d'instruments de tot tipus, però què va passar? A mitjans del segle XIX va aparèixer la figura de Pep Ventura, que era instrumentista de tenora i, segons diuen, era una mica més xulo que els altres, no? I el fet de ser més xulo, doncs ell volia tenir la millor cobla, la cobla més atractiva, la que sonés més fort, etcètera, etcètera. I volia que la seva cobla fos la millor. I per ser la millor cobla va decidir que la seva cobla havia de tenir un total d'11 músics, que és la que actualment coneixem, no? I aquesta formació que va proposar Pep Ventura a mitjans del segle XIX, doncs és la que actualment és la que trobem a les places i als concerts. A part d'explicar tota aquesta evolució, també expliquem, doncs, la sardana com a música, també ha evolucionat. Toquem una peça de Pep Ventura, el Pacto Ploro, però llavors també toquem sardanes de compositors actuals, no? Que evidentment agafen noves influències de la música moderna i actual, i doncs també els que participen en el concert poden veure aquesta diferència, evolució, no? Una evolució d'uns 150 anys en la música. Llavors també expliquem, cada músic explica com funciona, com fa música amb el seu instrument, com produeix el so, les particularitats del so, la doble canya, la canya dels instruments del tible de tenora, els instruments de metall, com fan música, com produeixen el so amb la boquilla, etcètera, etcètera. I llavors finalment també incorporem una percussió, una bateria moderna, doncs per fer-ho ja una mica més atractiu, més divertit, no?, amb els nens. Llavors poden participar dirigint la cobla, o portant el ritme amb les mans, etcètera, etcètera. Molt bé, i els nens s'ho passen bé? Sí, sí, sí. Tenim... doncs sí, estan molt contents i també ho fem d'una forma diferent i divertida, i també es busca amb aquest concert, doncs, treure el que deia l'Eva, no?, aquesta etiqueta de carca o de tradició que té la cobla, no? I crec que surten del concert amb una altra nova visió, no? Sí, sí. No, no, i a més a més, tenint en compte que, bé, vosaltres la cobla Marinada sou una cobla de gent jove, que potser el més gran tindrà 40 i algú. Això mateix. I els altres tots 30 i pico i 20 i pico. No direm xifres, però sí. No direm xifres, però bé. Però quedem-nos amb aquesta idea. Sí, sí, però sou joves, evidentment, i llavors els nens, doncs, això també trenca una mica, doncs, amb aquesta visió, no?, de que els sardanistes són gent gran i, sí, i bueno, connecteu bé. El que intentem també transmetre és que la cobla no és simplement 11 músics, que és aquesta simplicitat que se li dona, no?, a vegades. Hi ha una cosa, és molt més complexa del que realment és, no només per la seva música, per la seva història, i també per la complexitat dels instruments, no? I sobretot també donem la importància que hi ha dos o tres instruments de la cobla que són autòctons de Catalunya i que només es veuen aquí. I moltes vegades els alumnes ni ho saben. Ni ho saben, això. I si no ho sap, mai aconseguirem que la cobla estigui qualificada com una cosa excepcional. Clar. I quins són aquests instruments? La tenora? La tenora, el tible, el flabiol i el tamborí. Que són els instruments de la fila del davant. Els de darrere són instruments més universals. La trompeta, el trombó, el fiscorn,
que igual toquen les... també jazz i altres sí, gèneres. Sí, es veuen a la, fora de Catalunya es troben no, aquests instruments, però la tenora i el tible i el flabiol no. Són uns, uns sons molt característics. Bé, doncs el Robert em avisa que fem una pausa i tornem de seguida. Doncs avui a Begur Sardanista estem conversant tranquil·lament amb Xavi Pinyol, tible de la Cobla Marinada, i Eva Martínez, creadora del projecte Sardatí, que ens estan parlant de tot aquest projecte tan ambiciós de l'aprenentatge de la sardana. I Xavi, ara ens estaves comentant del concert. Tens més coses a dir d'aquest concert? Bueno, no, aquest concert doncs, forma part d'aquest projecte engrescador i ampli, no? Des del 2009 la Cobla Marinada ja té el seu servei educatiu propi, no? Però des de l'any passat que l'Eva ens va proposar, bueno, va desenvolupar aquest projecte al seu poble, Vilassar de Mar, i que va incloure... Vilassar de Dalt. Perdó. Vilassar de Mar és on estem ara. Vilassar de Dalt és on vam fer el concert. Que no se'ns enfadin els de Vilassar de Dalt, eh? No, espero que no. Doncs va incloure el concert de concert pedagògic dins el projecte. Doncs des de llavors doncs, crec que doncs, és una activitat molt important i que si es fa, com crec que es va a Vilassar de Dalt es va portar i va tenir molts bons resultats, no? Veure els nens com estaven implicats i també veure a l'activitat final, que és l'audició, com ballaven i que justament aquell dia vaig poder anar a tocar i a participar. I, o sigui, participant tocant i veure tota aquella mainada ballant, doncs realment és una feina difícil, però que si es fa i s'aconsegueix, doncs... Fa il·lusió, doncs, no? Fa il·lusió i hi ha un bon, molt, molt bon resultat. I des d'aquest any, doncs, a la Cobla Marinada doncs, promou, a part de la seva activitat pròpia, no? Doncs promou aquest projecte, difon amb el seu mailing habitual doncs, aquest projecte cervàtic i el promociona, no? I donem, des de la Cobla, doncs, donem tot el suport i tota l'infraestructura que necessiti l'Eva. Molt bé, no, i de tota manera també m'agradaria afegir que a través del YouTube es pot veure alguna sessió de concert pedagògic? De concert pedagògic, sí. Si busqueu el Servei Educatiu Cobla Marinada, surt, no? I es poden veure fragments de sí, com... S'ha d'actualitzar alguna cosa, sí. però no, com però, funciona... Però es veu com connecteu amb la interacció que hi ha amb els nens, sí. Sí. Molt bé, doncs escolta'm, Xavi, amb la Cobla Marinada i el seu antic director, Eugeni Molero? Esteve Molero. Perdó, Esteve Molero, perquè Eugeni era el seu pare. Sí, aquí he ficat la bota. Doncs heu estat durant l'any 2012 divulgant les sardanes de Vicenç Bou, en format de concert, del que també ha sortit un CD anomenat Bou Revisited. Això mateix. I precisament d'aquest CD, doncs ara proposem escoltar una sardana amb la que Xavi es llueix fent un solo de tible. Sí, la sardana Teresa. Exacte, la sardana Teresa, que pateixes una mica, però també disfrutes. Però bueno, me n'en surto. Molt bé, doncs l'escoltem amb la Cobla Marinada, Teresa.